El Real Mallorca parteix avui hora baixa cap a Madrid, on demà jugaran contra l'Álamo de la tercera divisió madrilenya. Serà el debut aquesta temporada del Mallorca a la Copa del Rei. Serà, com sempre, un partit molt important pels jugadors manco-habituals, ja que demà gaudiran de més minuts. Això sí, Marc Pedraza i Salibur quedaran a l'illa perquè encara estan lesionats i no poden jugar. Pot ser un partit especial per a Baba Rahman, el jugador es va lesionar a Madrid, precisament a Getafe, en Lliga, i demà podria reaparèixer. Vicente Moreno diu que no vol esperar més, que per saber millor com està la situació física de Baba Rahman ha de jugar un partit i que demà pot ser un bon moment per fer-ho. També serà un partit important per a Alexander Seldar, ja que si juga demà debutarà oficialment com a jugador mallorquinista i a més es podria jugar un lloc a l'11 titular de dissabte contra el Sevilla juntament amb en Xisco Campos. Un dels dos podria ser el substitut d'Antonio Raillo, que està sancionat. Això sí, Vicente Moreno encara espera o té l'esperança de que Antonio Raillo pugui jugar i li llamin la targeta groga, la segona targeta groga que va veure Balaidos, si pugui jugar dissabte contra el Sevilla, el darrer partit d'un inoblidable any 2019. Jo tinc esperança, el primer, que li lleven la targeta groga a Raillo, perquè jo crec que després de veure les imatges se veu molt clar que toca el valor, o sigui, no n'hi ha dubte ningú, con lo qual, si llegeixes l'acte i veus la imatge, passa algo totalment diferent, no? Me pareix inclús falta del contrari, o sigui, me pareix falta del contrari. Lo normal seria que aquesta targeta li la llevaren. Baba Rahman està com estava, però algun dia tenim que donar el pas endavant i veure el que hi ha i el que ens trobem. De la forma que estem no podem estar contínuament, no? Ni sí ni no, ni tot el contrari. Entonces, bueno, ara mateix valorem la possibilitat de que pugui estar demà i si decidim que estiga, pues avant i a veure quin és el nivell que dona o pot donar. Anem a intentar fer un bon partit per passar, perquè jo crec que ens interessa passar eliminatòries, tindre possibilitat de més minuts i més partits per a poder competir, i després que jo crec que és una competició preciosa. Sabem on anem, què s'anem a encontrar, què fan, què poden fer, quins canvis poden tindre, característiques, igual que tindran ells de nosaltres, sin ningú dubte. Avui en dia està tot més que vist. Coneguem a l'Álamo al dedillo.